Quan he entrat a aquesta escola, la primera sensació ha sigut de dir a veure on està el tio que em vindrà a fotre el cop de porra. Ho vam viure d'una manera molt traumàtica. Nosaltres estàvem aquí amb els meus fills, la meva dona estava aquí dins a les 5 del matí i jo aquella carga policial no l'havia vist des de fotia molts anys. Molts ferits, molta agressivitat i molta violència. No vaig passar molta por. Pagant cops, no, va no ser... No van fer. Cualquier caso, la violencia siempre es desproporcionada. O sea, eso sí. Pero vamos, yo creo que hay que olvidarlo. Estamos en otro momento, hoy estamos viviendo un día de elecciones. Tot això també va passar a l'any 36. Que es van revolucionar tots i es va acabar la guerra el 39. Germans en germans i parents en parents. Veure, perquè hi havia aquí que no et deixaven entrar i van haver-hi garrotades i em va trucar la meva filla, no sé tu col·legi sortir, i dic, bueno, pues ja no sortiré. A més, jo estava mirant per la tele i, escolta, feia por, feia fredat. Gent petita, gent gran, era igual, o sigui, era igual. Aquí, venga, aquí la qüestió era, venga. Aquello casi en mi puerta, dieron allí, bueno, no ves tú, yo vivo ahí abajo, en Gran Vía, y aquello fue que no veas. Que no tenían que haber votado. Que no tenía que haber votado. No, nadie. No. Ni pegado ni votado. Sí. Hubiera sido mucho mejor. Y no hubiera habido este rollo que hay ahora. Sí, que salga el mejor y que vayamos bien y que estemos uniditos. Que España es España. Y se acabó. Y no se tiene que ir con la porra dando a la gente. Cuando iban con las papeletas, con las manos en alto, eso no lo tendría que hacer un gobierno. Venir a votar amb aquesta tranquil·litat i poder votar el que tu vols votar i que et deixin votar amb tranquil·litat és, bueno, és el que tots volem. Perquè si realment estem en una democràcia, com diuen aquests altres senyors, i tenim llibertat d'expressió, com diuen aquests senyors, no tenim per què tindre por ningú, no? Sí o no? Llavors no caldria, però si hi ha aquesta por és perquè hi ha un motiu de pes. Està clar? No fa falta ser gaire llest. Supongo que la gent té un poc de miedo de que todo sea claro y o sea, que todo se vea claro y que no haya el revuelo que hubo el 1 de octubre. Pero bueno, considero que estas son unas elecciones de verdad y que las otras no lo fueron y seguro que el recuento va a ir bien y no va a haber problema. Quan hi ha una part dels candidats que poden sortir per la tele, passejar-se pels carrers, fer mítings, anar als mercats, muntar xiringuitos inflables a la plaça Universitat, hi ha candidats que estan a la presó, que a sobre estan castigats amb cel·les d'aïllament perquè han fet declaracions telefòniques perquè d'alguna manera els seus votants sabessin què coi estan pensant aquesta gent. Tothom sap que segurament doncs, un no està a la presó per les seves opinions polítiques, sinó doncs, segurament pel que ha anat passant en aquests últims temps a Catalunya, però bueno, evidentment doncs, la situació de presó és una situació que un no desitja ni i a més crec que ha estat una pressió provisional abans que hi hagi una sentència i doncs, ho veig doncs, amb distància, amb preocupació. No soy quien para juzgar a nadie, pero desde luego si están ahí es porque algo han hecho mal. Y no creo que sea por simplemente por unas opiniones o por una idea política o de pensamiento. Sí, optimistes, però en aquest moment clar, les forces... No podem lluitar amb les mans a la butxaca contra un garrot. No podem.